Bé, doncs ha passat una setmana des que la Comissió Territorial d'Urbanisme es va reunir per tractar el pla parcial de la Budellera i la CUP hem demanat a l'alcalde que convoqui una junta de portaveus extraordinària per poder, perquè ens doni compte de manera formal i per poder valorar quina és la nova situació d'aquest pla parcial. I igualment hem sol·licitat que se'n faci arribar l'informe definitiu a nosaltres i també que es faci públic per tota la ciutadania. La CUP volem parlar de manera clara quin és el full de ruta que se seguirà en relació a la creació d'una mesa de diàleg, que recordem que l'alcalde Ballesteros es va comprometre a tirar-la endavant. I per últim volem manifestar que hem tingut accés a l'esborrany d'aquest informe i que el seu contingut, a banda de ser molt dur amb el pla parcial proposat, recull de forma clara i inequívoca tots els arguments que des de la CUP vam exposar amb les mocions que se'ns van tirar enrere tant al mes de desembre com al gener. I d'una banda sentim satisfacció perquè s'ha demostrat que els arguments estaven ben fonamentats, però d'altra banda lamentem que s'utilitzessin argúcies legals per evitar tenir un debat que és totalment lícit i necessari. Per últim, fem una crida a tota la ciutadania perquè manifesti la seva oposició a un pla que pensem que no només atempta contra els interessos ecologistes o contra els interessos dels veïns i veïnes de la zona de Llevant, sinó que atempta contra el que és el principi de desenvolupament urbanístic sostenible i atempta sobretot contra el dret a l'habitatge perquè parteix d'una idea que és la que ens va portar a la bombolla immobiliària.